última dècada, tots els pobles i ciutats de Catalunya han patit canvis urbanístics més o menys importants. Testimoni d'això són els documents que conservem als nostres arxius. M'agradaria ensenyar-vos dos exemples. El primer és una fotografia provinent de l'Arxiu Municipal de Calders, a la comarca del Moianès, i ens mostra un moment de la festa d'homenatge a la vellesa de l'any 1968. Si ho comparem amb la imatge actual del mateix indret, podeu comprovar com gairebé tots els elements són més que reconeixibles. La segona imatge és de la Palma de Cervelló, a la comarca del Baix Llobregat, i ens mostra el carrer Major durant la dècada de 1930. Podeu veure al fons de la imatge com apareixen ja alguns carruatges. Actualment aquest carrer és l'Avinguda Catalunya i és una carretera que uneix diverses poblacions del Baix Llobregat amb Barcelona. Les fotografies i els altres documents d'arxiu ens han de servir per reflexionar. Conèixer quin és el nostre passat ens ha de servir per saber millor quin és el futur que volem. D'aquí la importància dels arxius a la nostra societat.